I en la nostra cita setmanal amb els aficionats més joves, el Cronobàsquet no podia deixar passar l'oportunitat de visitar el Club Atlètic Montemar i assistir al seu segon torneig cadet. Si voleu que el vostre col·legi entre en el nostre programa, escriu-nos a la nostra pàgina de Facebook, Bàsquet RTBB, i ahí podràs entrar també i tindre un reportatge d'aquest tipus. Cronobàsquet no podia faltar al segon torneig cadet del Club Atlètic Montemar y la raó está bien clara. Es un auténtico logro el conseguir que equipos con la tradición de Madrid, Juventud o Cornellá puedan venir a jugar en la provincia de Alicante y más en las instalaciones del Club Atlético Montemar. En la pista, una de les millors representacions de les joves promeses autonòmiques i nacionals. Real Madrid, DKB Joventut, Lucentum o València Bàsquet eren noms il·lustres a la competició. Encara que ja hi havia gent que sospitava que el campió seria un altre. El Cornellá tiene un equipo bastante fuerte, tiene varios pivots que están en la selección catalana y todo eso, entonces el Cornellá. Però no només l'equip català va oferir espectacle. Tots els clubs exhibiren el bon treball realitzat amb els seus planters, encara que el podi l'ompliren els citats Cornellà, València Bàsquet i Real Madrid. Al final, tots contents y ansiosos por tornar a repetir l'any pròxim. Un éxito total, primero por la afluencia de público y por el nivel de baloncesto que hemos tenido la ocasión de disfrutar este fin de semana en Alicante. Han venido equipos de la talla del Real Madrid, del Juventud, el Cornellá, Granada, pues un éxito total. Desde Montemar saludamos a Cronobàsquet.